J. Hernáiz patrocina este informativo. El menjador social de Càritas Gandia dona menjar a 80 persones cada jornada. L'hostaleria preveu un futur molt dur després de l'increment de costos de l'electricitat i del gas. Dona menjar a 80 persones cada jornada, ploga o neve. Es parlem del menjador social i centre de dia de Càritas Gandia, una institució humanitària que necessita fons per a continuar prestant este servei de la forma més correcta possible. És per això que dilluns que ve, 24 d'octubre, s'ha organitzat la tercera edició de la Gala Gastronòmica, a partir de les 20 hores, en la plaça Tirant. Un espai que és el mateix que l'any passat, a l'aire lliure, per a minimitzar el risc de contagi per Covid, i en el qual participaran de manera altruista diversos restaurants de Gandia. Els tíquets, al preu de 20 euros, més 5 euros de rifa, es podran adquirir a partir d'este divendres, en la seu de Càritas Gandia. El director de Càritas Gandia, Francisco Carrió, ha indicat que els diners recaptats es destinaran a millorar les infraestructures del menjador social, que tenen a carrer Gutiérrez Mas. Tots els dies passen, com estic fa un moment, 80 persones que repeguen el menjar. Però, a part de tot això, n'hi ha una labor més important. Allí n'hi ha educadors socials, psicòlegs, gent que es dedica a intentar que aquestes persones que viuen al carrer donen un pas que és important en la seva vida, que és que vulguin canviar la seva vida. El representant de Càritas ha recordat que moltes de les persones que fan ús del menjador social, que viuen al carrer, pateixen algun tipus de trastorn mental. El que més important de tot és que vegin que Gandia té ahí un espai que aquestes persones, si no estigueren allí, estarien tots els dies pegant voltes per Gandia. Ens molesten les persones que estan en el carrer, però no són persones, no són fantasmes, no són persones diferents a nosaltres. Us puc dir que entre aquestes persones hi ha gent que té carrera, hi ha gent que té uns coneixements i hi ha gent que està molt tocada a nivell psíquic. Per la seva part, la delegada de Promoció Econòmica de Gandia, Vicenta Ferrer, ha realitzat una crida al sector hostaler perquè, com sempre, participe en aquest esdeveniment solidari. El Departament de Polítiques Econòmiques, amb les dues edicions anteriors, no, dona suport a aquesta iniciativa, no, per a promoció. Pensem que és important promocionar Càritas d'aquesta manera i tota la tasca que fan. A més, també considerem important involucrar a tota l'hostaleria, no, i la restauració en aquest event. Si estàs pensant a reformar la teua vivenda, ja siga de manera integral o alguna habitació, tens una cita esta setmana en Fira Mercat Gandia. El dijous arranca la Fira de les Reformes, on podràs trobar tot el necessari per a iniciar aquest canvi d'imatge de casa. 14 empreses de Gandia estaran en un únic espai, en el recinte de la plaça Prado, per assessorar-te i mostrar-te també les últimes novetats en construccions i disseny. El dijous serà la inauguració, però aquells que desitgen passar per la Fira de les Reformes també tindran obert divendres i dissabte de 10 a 14 hores i a la vesprada de 10 a 20-30 hores. Un sector, el de les reformes, que està en auge després de la pandèmia i d'ací l'aposta del Departament de Polítiques Econòmiques a donar continuïtat a esta fira amb la segona edició. La regidora Vicenta Ferrer ha destacat que Fira Mercat és una bona oportunitat per a conèixer totes les novetats. Respon un poc, per una banda, a la necessitat que té el sector de la reforma, no? de presentar totes les últimes novetats que té, i per una altra banda la necessitat que té el particular, no? De conèixer tot això de lo que disposem. No? Maria Frasquer, de l'empresa Fiagan, ha qualificat esta fira com una oportunitat única perquè els particulars puguen conèixer tota l'oferta que presenten els professionals que estaran presents en esta cita, en la que a més hi hauran promocions especials. Y para nosotros es un momento clave, es un momento para tratar con el cliente final, contarle por qué nos tiene que comprar, ofrecerle, darle a conocer nuestros servicios, un poquito asesorarle y guiarle, porque crear una reforma o llevar a cabo una reforma no es algo fácil, supone un desembolso importante, entonces muchas veces el cliente la afronta con miedo. Satisfacció després d'un estiu que ha anat molt bé, però preocupació pel dur hivern que arriba. Així es mostra el sector hostaler davant la incertesa dels pròxims mesos, amb una pujada de l'electricitat i el gas, a més dels productes bàsics que ja estan notant-se en molts negocis.
El rebut de la llum se'ls ha triplicat a bars i restaurants després d'una temporada estival que ha deixat moltes coses positives després de la pandèmia, però pensen que aquest increment de costos serà pitjor que el virus que hem passat. Així ho ha reflectit en el nostre programa de l'entrevista el president de DestiSafor, José Manuel Navarro, que ha recordat que la pandèmia va frenar en sec l'activitat i que ara s'alviren altres mesos durs. Són les conseqüències d'uns costos d'energia que s'han triplicat i amb un futur incert sense rumb. Pues estic per dir-te que això va ser més dur que la pandèmia que estàvem parlant abans, perquè la pandèmia sí que no sabíem a on anàvem, no? Hasta que vam tornar a estar en normalitat. I ara mateix el tema dels costos és que no sabem, encara estem a veure aquests costos a on van a portar-nos, perquè l'energia, tant l'electricitat com el gas, nosaltres també fem molt d'ús del gas, i puc dir-te que ens han triplicat les factures. O sigui, jo personalment vinc de pagar en el mes d'agost més de 10.000 euros d'energia. Això és una barbaritat. José Manuel Navarro ha ressaltat que cal fer front d'això a mantenir la qualitat i el servei que ofereixen. Això sí, cal intentar buscar remei per a no haver de repercutir els costos en els clients, encara que en molts locals es veuran abocats al tancament per no poder assumir les despeses. N'hi ha que repercutir alguna cosa en el client i jo rese, no? Per a que no, però pense que n'hi haurà prou locals que es veuran abocats al tancament, no? perquè és molt complicat mantenir aquest nivell de costos en els que estem clavant-nos avui en dia i per lo que diuen lo que vindrà. Malgrat els entrebancs, hi ha que mirar la part positiva i DestiSafor aposta per la innovació, formació, qualitat del producte i bon servei. Amb aquestes premisses treballa el sector hostaler de Gandia i la comarca de la Safor per oferir al client noves experiències gastronòmiques. És el principal objectiu de DestiSafor, que vol impulsar encara més la cuina de Gandia i els seus productes autòctons més enllà de la fideuà. El sector hostaler vol donar-li importància a la figura professional del cuiner i aposta per donar-li major visibilitat. Tenim que ensenyar-li a la gent que tenim, no? No valen dir, mira, que som Gandia, veniu que així es menja molt bé. Tenim que ensenyar los que tenim, i tenim una riquea, sempre ho diguem, tenim marxal, tenim llotxo, i tenim mar, tenim muntanya, entonces n'hi ha un abanico ahí de possibilitats enormes. Anem a continuar, per supost, apoyant la fideuà de Gandia, que és el nostre baluart, però després l'embarxina i la cigala anem a continuar fent coses, treballant en grans cuiners que tenim de la ciutat i fent que els cuiners siguin de les cuines, no? Una ocupació del 98% ha enregistrat esta campanya estival l'hotel RH Bairén de primera línia de la platja de Gandia. Un percentatge més que positiu que ha fet d'esta temporada una de les millors. Una temporada, per cert, que cada vegada s'allarga més pel bon horatge que sol acompanyar més enllà dels mesos de juliol i agost. Maig ja comença a ser un bon mes en el que s'experimenta un increment de les reserves i es mantenen fins a pràcticament este pont del 12 d'octubre. Fins al pont d'octubre, diguem, fins al 12 d'octubre és quan ja va baixant una miqueta d'ocupació, però la veritat és que la temporada s'allarga cada vegada més i en juny ja és un bon mes, que ja no només és juliol i agost com molts pensen, no? Sí. Pues en juny ja és, inclús maig, és un mes espectacular. I d'ocupació hem estat molt bé, molt bé, la veritat, hi ha hagut molta demanda, hem estat a un 98% d'ocupació. A partir del proper dijous 13 d'octubre i fins al 20 de novembre, Gandia acollirà la Tardor Literària, un esdeveniment conformat per 50 activitats de diverses temàtiques per a tots els públics. Així ho han presentat la regidora de l'Institut Municipal d'Arxius i Biblioteques, Liduina Gil, i el director de l'IMAP, Toni Ordinyana. I és que Gandia celebra certament Tardor Literària amb l'objectiu d'impulsar l'hàbit de la lectura entre el públic en general en actes relacionats que impregnen de cultura diferents espais de la ciutat. Un programa extensíssim que té 50 activitats que es desenvoluparan durant la tardor, des del 13 d'octubre fins al 20 de novembre, i que tenen com a objectiu, fonamentalment, com ha explicat la regidora,
articular una sèrie d'accions al voltant del món dels llibres, de la lectura, de la literatura, dels autors, de la creativitat literària, de les biblioteques, de les llibreries. La programació té com a objectiu impulsar la vida de lectura entre el públic en general i, a banda, preservar el patrimoni intel·lectual de la ciutat, a més de donar suport a la creació literària. A banda de recollir una extensa quantitat d'actes, hi haurà una gran varietat com concerts, trobades, exposicions, teatre, gincanes, perquè Gandia continua sent un referent consolidat com a capital literària. La programació es dividirà en el Dia de la Biblioteca, durant el mes d'octubre, els Premis Literaris, al mes de novembre, i les trobades amb autors, durant els dos mesos. És que la 60a edició, crec que el Premi Ausiàs Mar, crec que la 60a, no? Això del Premi Ausiàs Mar de poesia, la 44a edició de Joan Martell, crec que si no m'equivoque, i el 6è Premi Joan Roig de Corella, la trajectòria literària, sense oblidar la 26a edició de l'homenatge a la paraula aquest any dedicada a Joan Fuster. Perquè tindrem activitats que tenen com a denominador comú, o tenen com a nucli central el món de la literatura, però que tenen bàsicament la capacitat de tocar diverses disciplines, diverses temàtiques. No? Per exemple, tenim música, tenim exposicions, tenim concerts, tenim presentacions, tenim gimcanes, tenim activitats d'animació lectora, teatre. Dins del context de festes a Villalonga, este dijous s'estrenaran els nous cabuts de nanos que han confeccionat per al municipi els germans Àlex i Frederic Romaguera Morant, escultor i escenògraf pintor. La indumentària que acompanyarà a estos cabuts és obra de les mans de les dues joves dones emprenedores de la empresa Costurarte, que són Tània i Irina. En concret, els cinc cabuts es diuen el Patilles, el Robert Mitchun, la Chapa, el Selles i la Cantaora. Les noves figures es presentaven en la jornada del 9 d'octubre, el Dia dels Valencians, aprofitant la presència a Villalonga dels festers de Moros i Cristians, de l'Aurora, del Cris de la Salut, a més de representants polítics i veïns del municipi. El primer ni units pel bàsquet Gandia aconseguia este cap de setmana la segona victòria en dos partits de l'inici de la Lliga EVA en la conferència EB. Esta vegada era front al Club Bàsquet Martínez Valls S. Tontinyent per 77-70 en un partit en el que els de Alejandro Mesa anaven de menys a més durant l'encontre. Els dos primers quarts van estar molt igualats, finalitzant els primers 20 minuts en un 41-39, on el marcador anava canviant constantment el que anava per davant dins d'aquest mateix lluminós. Però arribava el tercer quart i en un apoteòsic 28, on es va veure la millor versió del primer ni unís pel bàsquet Gandia, va donar la suficient avantatge per aconseguir una important victòria per 77-70 front a l'S. Ontinyent. Dels jugadors més destacats del partit està Alejandro Vera amb 25 punts, Alejandro Requena amb 14 o Unai Zamora amb 11 punts. Cal destacar que l'encontre el van viure més de 500 persones que es van arrimar fins al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia per viure l'espectacle del primer ni unís pel bàsquet Gandia, tot amenitzat amb la Unió Artístico-Musical Sant Francesc de Borja de Gandia, que era la primera banda que es passarà durant esta temporada per el pavelló per posar la versió musical a l'esport del primer ni unís pel bàsquet Gandia.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.